Oferta del día, pague 2 iogurts i emportes en un de caducat gratis. A canso la oferta... Eli, has vist el Rubén quin culete se li posa quan està refonallant? Està clar que avui és Sabadell i ens anem de festa, aviam qui salpica. Perdoni, em pot cobrar? No veu que estic parlant per micròfon? Ja està. Ara mateix li cobro atenció. Una mica de problemes d'alcoholisme, no? No vol passar-ne una i marcar després la quantitat? Sí, però llavors no fa pip. Lo veu? És més divertit. Eli, n'hi ha que veure ara el soroll que estàs fent. És aquest alcohòlico que té problemes. S'han portat mogollon de cerveses. N'hi ha que veure. Sí, però així fa més pip i és més divertit. Di que sí. Jo li estic cobrant mogollon de coles light a aquesta gorda. Escolti, un respecte. Perdó, jo li estic cobrant mogollon de coles light a aquesta senyora gorda. Al igual sa prima, si és una zampabollos. Vaya a fer pillo també. Piu, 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 piu. N'hi ha que veure el ritme que tenim. Com a la nostra disco, narcolèpsia. Sábado, sabadete. Y el Rubén nos la mete. Super, super, supermarket party. El Rubén va per mi. Con que no, Con que sí. m'importa. Al igual. M'importa, tonta. 6.752 euros. En targeta o metàl·licament.